Era una jove que havia tingut la mala sort de perdre els seus familiars en un accident terrible. Per tal de mirar de superar aquell tràgic esdeveniment i sentir-se menys sola, es va posar a fer trencaclosques. Un bon dia, en una botiga d'antiguitats, va trobar un trencaclosques força pertorbador que va sobtar-la d'allò més. A la caixa no hi havia la imatge de com quedaria el resultat, així que era un autèntic misteri. Després de dedicar-hi moltes hores, començava a veure la forma del trencaclosques. Era casa seva. A mesura que anava fent el puzzle, s'anava esgarrifant cada vegada més. De fet, sentia com se li clavaven uns ulls. Ja no li quedava gaire per acabar-ho i podia veure's la forma a la sala on es trobava i fins i tot la seva pròpia silueta. Va acabar totalment aterrida quan va veure que, a l'hora d'enllestir el trencaclosques amb la darrera peça, s'hi veia una cara d'allò més espantosa que mirava des de la finestra. Un cop va haver-se recuperat una mica de l'ensurt inicial, va marxar cap a la seva habitació per agafar les coses essencials, posar-les dins d'una maleta i marxar d'allà ben ràpidament. Ara bé, quan es va girar, es va topar amb l'home terrorífic que havia aparegut a les últimes peces del trencaclosques. L'endemà, els agents de policia van trobar-la sense vida a la sala de casa seva.